Hola, bona tarda, senyor rei. Hòstia santa, Drac, què et passa? Tinc gana. Un altre cop? Com que un altre cop? Que tu què et penses, que menjo un cop l'any o què? Joder, bro, però és que ja no ens queden ni porcs ni ovelles. Bueno, doncs em menjaré algú de vosaltres. Wow, què dius, boig? Això no, Això no. Com que no? Per què no? Doncs perquè menjar-se a persones, pues no està bé, bro. Com que no està bé? Què collons vol dir bé? És que no estic familiaritzat amb aquest concepte. Joder, doncs que són persones, tio, que les persones no es mengen. Perquè tu ho diguis? Bueno, Sí. a veure, llepes perdenyes, tu ets rei d'aquesta gent perquè sou éssers involucionats que necessiteu organitzar-vos i controlar-ho tot perquè si no us agobieu a saco. Jo sóc el puto jefe de la cadena alimentària i hauries de donar-me les gràcies per fer el grandíssim esforç d'avisar-te abans de menjar-me a tot Cristo. Hòstia, me cago en tot, Drac, bro. Tio, pavo, ja et podries fer vegetarià i menjar arbres, que hi ha un colló i mig. Uau! I per què no ho feu vosaltres i em deixeu els porcs i les ovelles per mi? Que cabron. Bueno, doncs jo vaig a menjar-me algú que tinc gana. Alguna preferència? Espera, tinc una idea. Mira, faré un sorteig entre tota la gent del poble, vale? I qui toqui, te'l menges. M'estàs vacilant? Que no, que ho dic super en sèrio, de veritat. Mira, tu vine demà a la tarda i t'emportaràs una persona. Com que demà a la tarda? I mentrestant què collons faig? Em menjo les ungles? Dispensi, sa majestat, però porto tota l'estona escoltant la conversa i li hauria de caure la cara de vergonya de tants barbarismes que treu per la boca. Tot teu. Una mica esquifidet, però em serveix. Hòstia, Drac, tio, però raciona'l bé, que els humans no ens reproduïm tan ràpid, bro. Els humans no ens reproduïm tan ràpid. Calla, cony, i espavila amb el sorteig, hòstia. Fins demà. Doncs això, filla. Farem un sorteig i tu faràs de mà innocent, agafaràs el paperet i diràs el nom. I per què jo? Collons, Maria Mercè, doncs perquè has de fer alguna cosa amb la teva vida, que estàs tot el dia rascant a la panxa. Ui, pues com tu. Escolta, no em repliquis, que sóc el teu pare. Joder, quina mandra, per favor. Hola, ciutadans i ciutadanes. Procedeixo amb el sorteig. I el guanyador o guanyadora és... Però què collons dius, Maria Mercè, de guanyador? El que li toqui morirà, no guanyarà pas res. Perdona, però el sorteig l'estàs fent tu o l'estic fent jo? Tu. Doncs calla la boca. I el guanyador o guanyadora és... Ui, la Maria Mercè. No sabia que hi hagués una altra ciutadana que es digués com jo. Des de quan són dues Maria Mercès al poble, papi? Ai, Déu meu. He dit Maria Mercè. Papi, per què no surt la Maria Mercè? Què s'amaga? Carinyo, filla meva, la Maria Mercè, ets tu. Què? Només hi ha una Maria Mercè al poble. Papi, m'estàs dient que m'has posat al sorteig? A veure, carinyo, és que en principi han de sortir totes les persones que viuen al poble. Ah, sí? Tu hi surts? Quines bestieses dius, carinyo? Però com vols que hi surti jo? Que sóc el rei? No puc abandonar el meu poble. Quins collons que tens, papi? Com dues catedrals els tens de grossos. A veure, tampoc em facis sentir malament tu ara, Mira, calla, d'acord? Calla. No, és que no vull ni que em parlis. Què? Ja esteu del sorteig? A veure, podem posposar-ho, senyor Drac? És que hi ha hagut un petit problema. Mare meva, ja estàs recollint cable? Però tu ets boig, que us puc matar tots, si vull. No li facis cas, senyor Drac, és que ara va de bon pare. M'ha tocat a mi. Jo vaig amb tu, jo. Estupendo, doncs vinga cap a casa. Agafa un llibre, si vols, perquè com que no et menjaré fins demà per esmorzar, potser t'avorreixes esperant. Doncs mira, sí, n'agafaré un. Moltes gràcies. Molt amable per part teva. Ai, la que he liat. Ai, per favor, la que he liat. Bona tarda, sa majestat. Soc en Jordi, matador de dracs i salvador de persones professional, i puc salvar la seva filla, bro. Alguna vegada has matat un drac? Doncs sí. Un que es deia Paf. Era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. I un dia li vaig fotre un tiro al cap. Ah, molt bé. Doncs vinga, bro, a per totes, crac. Ai. Un dia... Vaig a fer-me un suc de pomelo i després et menjo, d'acord? Creus que em pots deixar acabar el llibre? Porfa, és que només em queden 10 pàgines i està interessantíssim, saps? O sigui, em sabria super de greu morir-me sense haver-lo acabat. Oh, i tant, només faltaria. Ja em vaig preparant aquí les torradetes i tot, i ja m'avises quan acabis, d'acord? Vale, gràcies, drac. De res, dona, de res. Tu, drac! Deixa en pau a la princesa! Qui és aquest tio? Maria Mercè,
Saps qui és aquest tros de quònium? No em sona, no em sona. Qui ets? Què vols? Sóc en Jordi, i vinc a salvar-te. Per què? Puc acabar el llibre abans? Com que per què? Que vols morir o què? Home, voler, pues no, però, hòstia, no sé, tampoc has de venir tu ara aquí a trencar el cicle de la vida. Hòstia, menys mal, algú em seny. Gràcies. Però què dius, princesa? Tu estàs boja o què? Mira, Jordi, jo haig de menjar, saps? Drac, bro, que és una persona. Ai, per l'amor de Déu, però com es pot ser tan soca? A veure, cap de penis, tu quan vas a fer-te un ou ferrat, ve una gallina a dir-te que no ho facis? No. Doncs no vinguis tu a tocar-me els collons amb que no em mengi una persona. Drac, bro, és que no sé què té a veure una cosa amb l'altra. Ets imbècil, Jordi, ho saps, oi? Seré imbècil, però et mataré. Doncs mira, saps què? Endavant, mata'm. Però què dius, Drac? El que sents, Maria Mercè, el que sents. Estic fart de la vida. Però ets l'últim drac que queda. S'extingirà la teva espècie i tindrà un impacte brutal al planeta Terra. Ja, però és que m'importa 3 collons i mig. He mort el drac! He mort el drac! No m'ho puc creure. Buah, princesa, sóc jo o de la sang del drac acaba de sortir una rosa? Jordi, em veus cara de gilipolles? Què dius? No, què va? He vist com traies la rosa de la butxaca. De la butxaca, diu, mare meva. Quines coses que tens, princesa? La rosa ha sortit de la sang del drac per al nostre amor incondicional. Buah, quina vida de merda m'espera.